El primer grup de hip-hop és de categoria infantil, és a dir, que tenen de 8 a 11 anys. Ja els estem veient. Venen de Sant Adrià del Besòs. Hi, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life in plastic. It's fantastic. But Bobby, let's go party. El grup han sortit que ens pensàvem que eren tot nens, perquè anaven tots tapats. I al final ens han sortit aquestes nenes explosives, aquestes mini Littles. I quin ritme que tenien tots. La veritat, a mi m'han apassionat, m'han semblat genials. I t'haig de dir que tenim en el jurat cinc persones, cinc personatges molt destacats en el món del hip-hop. Tres membres que formen part d'un grup que es diu Quick Style, que ens arriben des de Noruega, la Candence Brown, que ens arriba des de Los Angeles, i el Johnny Eras des de Los Angeles. Llevan un montón de meses preparando esta coreografía, han trabajado muchísimo, son muy pequeños y lo han demostrado, lo han hecho súper bien y estamos súper contentos de ellos. Soy responsable de ellos y dos profesores más y estamos todos súper orgullosos del trabajo que han hecho.